I ara tenim oportunitat de parlar amb la Irene Mallol, de Mallol Assessors. És el bufet de Tarragona que justament va portar el cèntim sanitari al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, des d'on ha acabat arribant a la justícia europea. I ara la justícia de la Unió Europea els hi dona la raó. Bon dia. Estan satisfets, suposo, per la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea? Bon dia. Doncs sí, més satisfets impossible. Sí, voldríem saber una mica quin és l'escenari que s'obre a partir d'ara, aquest cèntim sanitari que se'ns cobrava quan anava a posar benzina. Això quines conseqüències pot acabar tenint? Bé, doncs hi ha dos escenaris. Primer, els que ja hagin reclamat, els que ja tinguin interposats reclamacions, com molts dels meus clients, tots els meus clients, doncs aquests ara, a partir d'ara, començaran a resoldre's totes les reclamacions, allí on siguin, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Tribunals Econòmics Administratius, Hisenda, i suposem que amb la resolució d'avui de Luxemburg ja es dirà, o el lògic seria que es diria que ja es poden tornar. I després el segon escenari és que a partir de demà mateix, doncs els que no hagin reclamat puguin començar a reclamar el que hagin pagat en cèntim sanitari. Per tant, això tindrà efectes retroactius? Correcte, sí. Una de les coses que estava més a l'expectativa era a veure què resolia Luxemburg en relació a això. Luxemburg ha entès que no hi ha hagut bona fe ni per part de l'Estat ni per part de les comunitats i que, per tant, no s'ha limitat els efectes de la seva sentència en el temps i, per tant, a partir d'avui, demà o quan sigui, es poden reclamar. Poden seguir havent reclamacions. Sí. Expliqui'ns la il·legalitat una mica. On rau? Què és el que està posant sobre la taula en aquest moment Luxemburg? A veure, nosaltres sempre havíem defensat dos arguments bàsics per dir que l'impost era il·legal. El primer és que, bueno, que l'impost, el cèntim sanitari, no tenia una finalitat específica. Les directives comunitàries, la directiva comunitària, el que requeria, el que exigia aquest tipus d'impostos, és que tinguessin una finalitat específica, és a dir, que no tinguessin una finalitat pressupostària, que no es constituïssin, no es muntessin per dotar de més autonomia a l'Estat o a les regions. Sí. I el segon argument que fèiem anar és que aquests impostos es meritaven el moment en què naixia l'exigibilitat d'aquest impost, de recaptar aquest impost, era diferent tant el de l'IVA com l'impost d'hidrocarburs, que és el que també exigia la directiva, que respectés el moment del meritament tant de l'IVA o de l'impost d'hidrocarburs. El Tribunal de Luxemburg s'ha basat en un, ha agafat el primer, ha dit que l'impost no té una finalitat específica, que té una finalitat purament recaptatòria, que el que ha pretès l'Estat quan va constituir aquest impost l'any 2001 era dotar de més autonomia financera a les comunitats i que, per tant, com que no té finalitat específica, és il·legal. L'altra argumentació nostra ni ha entrat a valorar-la, al caure la primera ja. Ja, perquè aleshores, a partir d'aquí, què suposa això per cadascuna de les comunitats que el van cobrar? Clar. Doncs el que suposa és que, bueno, nosaltres no som els únics, els meus clients no seran els únics que tenen procediments oberts a les comunitats. Jo sé, perquè he parlat amb companys de la resta d'Espanya, que tenen procediments oberts a cada comunitat autònoma. Llavors, el que ha dictaminat ara Luxemburg val per tothom. Ja, ja, ja. I no es pot recórrer una resolució de Luxemburg. Per tant, estem ja al final del procés. Sí, sí, estem al final del procés. Sí, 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 sí. En aquest cas, com vostè explicava, hi ha efectes retroactius, s'hauran de tornar aquests diners. L'empresa Transports Jordi Besora, establerta justament a Catalunya, sol·licitava, si la xifra és correcta i si no em corregeix, la devolució de 45.600 euros, que va haver de pagar entre el període del 2005 al 2008. Clar, són uns diners a partir dels quals se'ls haurà d'afegir uns interessos, entenc jo també. Sí, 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 clar. Sí, és correcte. Quantes empreses durant aquest procés, empreses m'estic referint de transport, han hagut de tancar per tot el que han hagut d'assumir en concepte d'aquest cèntim sanitari? I els greuges que això ha pogut provocar a les empreses de transport? Ostres, això és una pregunta molt complicada, eh? Jo, clar, saber quantes empreses de transport han tancat és molt difícil de valorar. Que han tancat moltes? Sí.
moltes empreses, tant, sí, parlo d'empreses com de, sí, persones, empresaris individuals. Sí. Clar, aquest és, jo tampoc crec que hi hagi cap empresa de transport que hagi tancat únicament per això. No, no, està clar, està clar, però com que jo justament que els carburants sí, han pujat molt de preu, va ser un greuge afegit en, sí, aquestes empreses. Jo em consta que algunes, per no dir bastantes, van haver de tancar coincidint amb aquest període que estem parlant, perquè no totes les comunitats van començar a adoptar el cèntim sanitari al mateix moment. Per exemple, en el cas de Madrid va ser l'1 d'agost del 2002, Astúries-Galícia va ser des del gener del 2004... A Catalunya també va ser a partir Catalunya de l'agost 2004. Del 2004. Per tant, també seran, juliol del 4. Seran diferents també les xifres que s'hauran d'anar retornant a cadascuna de les comunitats. Però, clar, el greuge que això suposa en un moment com el que estem vivint, en què les administracions públiques estan en la situació d'ajustos perquè no tenen més diners, perquè ja no poden recaptar més, perquè hi ha molta crisi, també, què suposarà això en aquest moment? Doncs és un interrogant que tindrem oportunitat d'anar coneixent en un futur pròxim. Però és una notícia la que hem conegut aquest matí, de la qual vostès se n'alegren perquè han guanyat aquest cas i la repercussió que això ha tingut per totes les empreses que han defensat és molt gran, però que tindrà conseqüències en les arques públiques ben segur. Senyora Mallol, agraïm moltíssim que hagi atès la trucada dels matins de TV3 i anirem parlant, perquè, com dèiem, sens dubte aquesta és la notícia del dia. Gràcies, Irene Mallol, per atendre la trucada dels matins avui des de Tarragona, després de saber, com dèiem, que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea declara il·legal el cèntim sanitari.